Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Es diu Vides secretes i és una noia de Cardedeu que es diu Gemma Capdevila. Li envio un petó. El món s'alenteix i la nit s'estén sobre les muntanyes, els rius i els oceans i aixopluga les vides secretes d'esperits salvatges. El peix roig de criatures que són només una remor entre les branques, que el vent s'emporta mai enllà. Un cérvol o són l'ombra que vesteix la nuesa d'una esplanada. Una tortuga. Sabeu que les tortugues viuen al terra i a l'aigua, i aquesta viu a la terra. Algunes vides han travessat a través dels segles i han estat confidents dels herois del passat. Els dinosaures del mar, d'altres, van viure una realitat que sembla de mentida, però això era abans. Ja no existeixen, oi, aquests? No, perquè es van morir. Es van morir amb meteorits. Una guineu. A vegades aquests éssers es garrapen les pupil·les. Què vol dir pupil·les? Que es deixen veure uns instants. Les cuques de llum. I el meu avi va veure una cuca de llum. Infinitat d'esperits dansen amb les fades i riuen. I algunes que volen també, o es desguarden en el plor descartat d'una balada. Balenes. Alguns animals s'endevinen sols en una ospina, un reflex de la línia que separa el cel del mar. Una medusa. Sabeu què és? Això, quan les trepitgen, piquen o se suspenen en la calma absoluta a 10.000 metres de profunditat. Ho voleu veure, que és molt xulo, això? Una aurora boreal. Els ossos polars amb la neu. Hi ha ànimes solitàries que trepitgen una catifa gelida sota una aurora boreal. Viloleles. Unes què? A viloleles. Qui sap si llegir-se que recorre mig planeta per tornar a casa. Micos. Potser marquen el ritme del batec de la selva en cançons tribals. I sota aquest sostre d'estels que uneix tots els camins, a fora, la nit resguarda moltes vides secretes que segueixen el seu pas. Us ha agradat? Pues aquest és molt maco. Vet quin gos i vet quin gat. Aquest conte ja s'ha fos. De quin gos, de quin gat. Ens veiem.